Desenes de persones esperaven davant Cas Caixer Casat veure onejar la bandera de Sant Joan amb el darrer raig de sol. L'esposa l'entrarà a casa cada dia al vespre i tornarà a penjar-la quan surti el sol fins que arribi el dia 23. Tots ens hem emocionat, la llàgrima està tot estens allà a veure si cau o no cau, perquè, clar, nosaltres vivim la festa amb molt de sentiment i clar, que siguis tu qui dona l'acte de tot, bueno, que siguis una mica el punt central de tot l'eix, això no té paraules, no hi ha paraules per descriure-ho, sí. La custòdia de la bandera és l'únic rol de les festes de Ciutadella que recau en una dona, a part del paper de les monges de Santa Clara. A les dones que participen de la festa han estat dedicades precisament les carotes que enguany es rompran al Pla de Sant Joan. No sabíem res, vull dir, quan van obrir les portes i ens van veure, és un pot de xoc tot d'una, perquè clar, veure't una carota, bueno, sincerament, jo em vaig emocionar moltíssim. Em vaig abraçar a Carme Carretero, l'autora de les carotes, i bueno, va ser un moment molt emotiu. Són obra de l'artista Carme Carretero per encàrrec de la família del Caixer Senyor.